Un entarragodí de 9 anys s'ha proclamat campió del món d'escacs de la seva categoria al campionat de Blitz, una modalitat ràpida coneguda també com a escacs llampec. Aquesta és l'última fita de tot un reguitzell de títols que ha aconseguit i que han fet situar el Club d'Escacs Tarragona al mapa de l'alta competició. Después vino este, después vino este, después vino este. Fa poc més de 2 anys que Marc Barceló juga als escacs i ja té més de 30 trofeus. El més preuat és el de campió del món de la modalitat Blitz, l'ultraràpida, i la de subcampió mundial de la ràpida. Marc va començar a jugar a casa amb el seu pare, un estiu que no es va voler apuntar al casal. Fa quart de primària i té molt clar que vol ser de gran. Ajedrecista. La vida de ellos serían como de un futbolista. Pero ganas mucho menos dinero. Me sirven para las matemáticas porque el ajedrez es de calcular y las matemáticas también. Ara encara juga amb el seu pare i fa exercicis a casa amb ell. Hi dedica moltes hores i la vida familiar gira al voltant de la seva afició. Claro, hemos tenido que adaptar y cambiar todas nuestras vacaciones, adaptarla a sus torneos. Sí, eso ha cambiado mucho. Eso no nos gusta tanto, pero no nos queda otra. Marc forma part del Club d'Escacs Tarragona, que li va fer una festa de rebuda quan va tornar del campionat. És el primer campió del món que té l'entitat, una fita que mai s'esperaven aconseguir. Crec que és el petit Messi dels escacs i per nosaltres és increïble, és fantàstic. I nosaltres som un club molt humil. Por no, al final cadascú crec que ha de seguir el seu camí i si algun dia ha de marxar, doncs que marxi i que continuï aprenent i que disfruti dels escacs. Amb només 9 anys, Marc diu que de cada partida se n'aprèn, ja sigui guanyant com perdent, encara que sigui contra el seu entrenador. Mate. Bien. Así.